Memòria de Catalunya. Al llarg del segle XX, Catalunya ha fet aportacions cabdals en l'àmbit de l'art contemporani, que posen de manifest la creativitat dels creadors arrelats a Catalunya. L'art del segle XX. En començar el segle XX, una nova mentalitat s'instal·la en els cercles intel·lectuals catalans. Una mentalitat que vol allunyar-se de la tradició i crear obres innovadores. Intel·lectuals i artistes delerosos de canvis s'apleguen en el local anomenat Els Quatre Gats, inaugurat el 1897 als baixos d'un edifici fet per Puig i Cadafalch, on es reuneixen Rossinyol, Nonell, Casas, Canals, Mir, Utrillo i un joveníssim Picasso. Tots busquen noves perspectives en l'art pictòric que van des del marcat to naturalista de Rossinyol i Casas fins a la mescla de simbolisme i realisme de Joaquim Mir o les tècniques postimpressionistes d'Isidre Nonell. L'escultura modernista té una importància notable i una gran acceptació social. Assoleix altes fites amb Enric Clarasó, Miquel Blai, Josep Llimona, tots ells influïts pel mestre Rodin. L'obra de Rodin incita a representar les figures nues amb tractaments especials per aconseguir més força expressiva i alhora una bellesa que tendeix al naturalisme idealitzat, com posen de manifest les escultures de Josep Clarà. Pablo Picasso arriba a Barcelona el 1895. És el moment en què pinta La primera comunió. I 2 anys després, el conegut Ciència i caritat. Obres que revelen una excel·lència tècnica i una personalitat artística extraordinàries. Influït pels seus amics modernistes, visita París, ciutat que el captiva. Durant força temps, treballa entre París i Catalunya, abans d'establir-se definitivament a França. Picasso trenca motllos. La seva evolució, sempre a la recerca de noves possibilitats artístiques i creatives, el du a ser considerat l'artista més important del segle XX. Tot allò que investiga i pinta difícilment és superat. Per la seva banda, el noucentisme pretén identificar-se amb la modernitat d'una manera que en faci l'estil propi de Catalunya, amb unes vigoroses bases ideològiques fonamentades en el classicisme grec i la mediterraneïtat. Dins d'aquesta línia, Joaquim Torres Garcia reintrodueix a Catalunya la pintura mural. Torres Garcia destaca en la decoració, iniciada el 1911, del Saló de Sant Jordi del Palau de la Generalitat, amb les pintures que es poden veure actualment al saló que porta el seu nom. Pintors com Nogués, Obiols, Sunyer o Mercader exemplifiquen el moviment pictòric noucentista que oposa la seva noció de l'art a les interpretacions i visions modernistes.
El noucentisme s'identifica amb la política emprenedora de la Mancomunitat de Catalunya sota l'impuls d'Enric Prat de la Riba. La intensa activitat desenvolupada amb construcció d'escoles, biblioteques i infraestructures esdevé un ampli reflex de l'arquitectura noucentista gràcies a la tasca, entre d'altres, de Godall, Rubió i Tudurí o Cèsar Martinell. Les avantguardes van fer entrar en crisi els corrents artístics anteriors. Joan Miró fou un dels seus més actius representants, tot creant a Catalunya una obra de forta creativitat i innovació. Miró es destaca d'antuvi per la seva decidida aposta pel color, tot nodrint-se del fauvisme i el cubisme i representant la realitat amb un fort detallisme, aspecte que explica el seu desig de voler representar tot allò que és tangible. Als anys 20 s'instal·la a París, on es relacionarà amb André Breton i el cercle surrealista per assolir una posició mundialment reconeguda al capdavant del surrealisme, que amb el temps esdevindrà plataforma primera per a cercar noves possibilitats a materials diferents, com la ceràmica, que desenvolupa amb Josep Llorenç Artigas, i l'escultura, la qual es basarà en l'assemblatge d'objectes trobats. Tot imitant la creació de la natura, les escultures de Miró es signifiquen per la capacitat dels elements del seu significat primer i fer que n'adoptin un altre, tot fent que les escultures prenguin una gran força simbòlica fins a arribar a l'abstracció. Les escultures de Miró esdevindran llocs comuns per al diàleg entre la ironia i el joc, entre la fragmentació i la singularitat. El Teatre Museu de Dalí, instal·lat a l'antic teatre principal i la Torre Gorgot de Figueres, fou inaugurat el 1974 i concebut per Dalí com un gran objecte surrealista, en el qual l'espectacle és ben present en qualsevol moment i racó. El Teatre Museu fou dissenyat enterament pel mateix Dalí, que deixà la seva empremta creativa en molts aspectes. El 1927 inicia el seu camí surrealista, que serà diferent del mironià, i elabora el mètode paranoic crític, associat als estadis visionaris dels somnis. Amb els altres indrets dalinians, Púbol, Port Lligat, el Teatre Museu permet conèixer tot allò que va marcar la vida personal i artística de Dalí. L'avantguarda també es fa un lloc en l'escultura, on s'innoven la forma i en els materials, gràcies, sobretot, a Juli González i Pau Gargallo. El 1928 es funda el GATPAC per difondre l'arquitectura funcionalista de la Bauhaus i de Le Corbusier. Entre d'altres hi destaquen Josep Lluís Sert, Torres Clavé, Sixt Illescas i Antoni Bonet. Després de la guerra, el panorama artístic és ben desigual. L'arquitectura mostra, en els primers anys posteriors al 1939, un monumentalisme acadèmic en consonància amb l'austeritat i la rigidesa dels nous temps. El règim polític franquista no incentiva la creació artística i tot se centra en actuacions individuals. Alguns pintors conserven el prestigi guanyat en dècades anteriors, com Josep Maria Sert, que el 1929 ja va decorar el Saló de Cròniques de l'Ajuntament de Barcelona. Entre el 1939 i el 1945, Sert torna a pintar la Catedral de Vic
arran de la destrucció dels primers murals que ja havia pintat abans de la guerra per encàrrec del bisbe Torres i Bages. Malgrat l'ampulositat i la monotonia, les seves pintures són una nova temptativa d'emular les pintures murals barroques. L'escultura és un altre àmbit on es pot veure l'escàs foment de la creació artística. El figurativisme, o un pseudofigurativisme que enllaça amb els ideals noucentistes, té un dels màxims representants en Frederic Marès, els germans Osler i Josep Canyes. Tots ells treballen al llarg de dècades per renovar una expressivitat inspirada en els models clàssics. En l'àmbit arquitectònic, davant l'academicisme imperant, als anys 50 i 60, es produeixen un seguit de temptejos de recerca, especialment amb el grup R, fundat per Josep Antoni Coderch i Oriol Buigas. És la dinàmica de renovació, en la qual també destaquen arquitectes com Antoni de Moragas i Josep Maria Sostres. Josep Lluís Sert contribueix notablement a la renovació de l'expressió arquitectònica, tot fent projectes com la Fundació Miró, creada l'any 1971. A l'empara del seu exemple, sorgeixen noves propostes. Així, Ricard Bofill emprèn un camí radicalment avantguardista i du a terme projectes que trenquen amb les estructures precedents. A partir dels anys 60, i sobretot durant les dues dècades posteriors, el patrimoni arquitectònic s'enriqueix amb una diversitat d'estils. Són edificacions que intenten donar resposta als reptes i les dinàmiques socials d'un poble cada cop més obert i que busca nous horitzons. Amb una estètica pròpia, Dau Alcet canalitza les propostes més recents de l'art català. Antoni Tàpies, que va participar en aquest grup però el va deixar per endinsar-se en l'abstracció informal, n'és un dels màxims exponents. A partir de 1953, Tàpies, amb les seves pintures informalistes, dona un protagonisme absolut a la matèria gràcies al procediment mixt d'emprar pintura a l'oli amb pols de marbre triturat. L'absència de figuració i el progressiu abandonament d'una gamma cromàtica àmplia subratllen un sentit d'austeritat, de rigor i d'essencialitat. La feina duta a terme per artistes com Miró, Tàpies i d'altres, com Guinovart, obre unes possibilitats inèdites per l'art català contemporani i contribueix a popularitzar-lo entre el gran públic.
Dins el marc d'una recuperada identitat democràtica i autonòmica, l'organització dels Jocs Olímpics del 92 esdevindrà una oportunitat immillorable per a la difusió i el coneixement de Catalunya arreu del món. L'obra d'arquitectes com Calatrava, Moneo, Foster, Isozaki o Rogers se suma a la d'altres com Bofill, Solà Morales o Federico Correa en el repte de dotar d'un nou vigor Catalunya i la seva capital. La gran torre de comunicacions dissenyada per l'arquitecte anglès Foster per als Jocs Olímpics de Barcelona s'insereix en el gran parc de Collserola. El creixement de Catalunya esperona la creativitat artística i la renovació del paisatge arquitectònic. Es busquen formes i llenguatges que permetin el diàleg entre tradició i modernitat, entre les arrels i els desafiaments dels temps contemporanis. L'Auditori de Barcelona, amb el Teatre Nacional de Catalunya, situats en un encreuament dels grans eixos viaris de Barcelona, esdevenen un nou pol de creació cultural que ocupa més de 90.000 metres quadrats, tot combinant la saviesa dels arquitectes Rafael Moneo i Ricard Bofill. La recuperació del Liceu, després del seu darrer incendi, ha comportat mantenir el classicisme de les seves formes tradicionals amb els darrers avenços tecnològics per a fer un dels teatres d'òpera més moderns del món. L'agosarada arquitectura del CCCB, que combina la tradició i la modernitat, esdevé el marc adient per a cercar la renovació cultural i la confrontació permanent d'idees. El MACBA va néixer el 1998. Obra de l'arquitecte Richard Meyer, acull importants mostres de la creació artística del segle XX. El classicisme noucentista del Palau d'Agricultura acull la nova seu del Teatre Lliure, esdevenint un element central del projecte de la ciutat del teatre. L'art que es perfila a la fi del segle XX enllaça amb les necessitats socioculturals de la Catalunya del nou mil·lenni. Les creacions basculen entre l'anàlisi crítica de la tradició i el repte d'un futur marcat per les noves tecnologies i la globalització. El pas al segle XXI és una època ben dinàmica. Les millores urbanístiques realitzades als pobles i ciutats de Catalunya
afavoreixen una relació més fluida entre els ciutadans i l'entorn. Places i edificis delimiten nous espais de convivència. El Port Vell de Barcelona, on s'ha construït el complex del Mare Magnum, el qual ha estat guanyat al mar. Té 55 hectàrees. S'han dissenyat per oferir una gran oferta de serveis per la ciutat, amb gran nombre d'espais de lleure de tota classe i esdevenint un dels atractius turístics més importants de Barcelona. El World Trade Center, inaugurat el 1999, consta de 4 edificis amb 8 plantes, sent concebut com el gran centre de negocis del Port de Barcelona i per donar serveis a les empreses relacionades amb el tràfic comercial internacional. L'aposta arquitectònica de Sabadell, amb la construcció de l'Eix Macià, ha fet d'aquest la principal artèria de la ciutat, tot esdevenint centre comercial i econòmic de primer ordre. En el camp escultòric s'imposa, amb el temps, el llenguatge informal. Entre els artistes de la segona meitat del segle XX cal destacar Subirachs, que després ha evolucionat cap a una obra molt personal, edició clàssica i figurativa amb altres tendències. La geometrització i la simplicitat, amb una forta càrrega simbòlica, aniran guanyant terreny, sobretot a l'hora de fer monuments que recordin les institucions pròpies del país a partir del 1978. La modernitat s'apodera de les ciutats mitjançant una diversitat de materials i formes. La recerca i l'experimentació constants que caracteritzen el treball dels creadors a Catalunya permeten obrir noves vies de futur per a l'expressió artística, la creativitat cultural i la projecció del país.